A partir de gener, el títol més ben valorat per moure's en transport públic per Barcelona, la T10, passarà a valer 9,95 euros. La rebaixa del 3,4% sobre les tarifes actuals també beneficiarà la resta de zones. És la novetat més significativa que ha acordat el Consell d'Administració de l'Autoritat de Transport Metropolità pel que fa a les noves tarifes dels títols de transport públic per al 2015. La ciutat de Barcelona i tot el sistema de transport metropolità esdevé, per exemple, amb el títol de la T10, com la ciutat que té un títol més barat del conjunt d'Europa. És a dir, no hi ha cap capital a Europa que tingui un títol de T10 que sigui més competitiu des del punt de vista de preu. I per nosaltres és un acord important aquest, és un acord que hem fet amb el Partit Socialista, és un acord que fem també amb l'àrea metropolitana i que ens permet també, lògicament, no només la rebaixa a la primera corona, sinó a la resta de corones que estan en l'ATM. Per tant, ho valorem positivament. Els preus de la resta de títols no es modificarà i es mantindrà com els d'aquest any, excepte els títols bonificats T-trimestre per a persones en atur i la T-70-90 per a famílies monoparentals o nombroses, que es podran adquirir en base al preu de la T-10. Amb aquestes mesures es pretén impulsar una major utilització del transport públic en un any que es preveu que acabi amb bons resultats de demanda, superant els 912 milions d'usuaris.